La meva feina és reparar i construir les xarxes aquestes quan es trenquen. Que han utilitzat els pescadors abans. Exacte. I quants anys fa que fa aquesta feina? Bueno, aquesta fa poc. Aquesta potser farà 10 o 12 anys, no fa massa, no? I abans de fer això havia fet de pescador? Sí, exactament. La meva feina és sortir en mar, agafar molt de peix, provar de vindre ràpid per vendre'l bé, agafar un producte que sigui de qualitat, que sigui bo, tindre'l ben conservat i fer negoci, és el meu negoci. Llavors, tu surts amb el... Jo surto amb el barco, bueno, avui hem sortit però no portem res de peix. Avui hem sortit a tirar les xarxes per recollir-les demà. Demà les recollirem i el peix que traiem el vendrem. Som pescadors de marisqueig. Sí, almeja, tallina, pop, sipis... Interior, això. Vostè, per exemple, què fa quan torna? O sigui, vostè arriba amb peix... Portem el material, si algun dia venen els inspectors de la Generalitat, Guàrdia Civil, o Seprona o els del mapa, pues, hi fan la inspecció. Ara fa dies que no es veuen, però per norma cada dia estan per aquí. I fan la inspecció, el que portes, si vas bé, si vas despatxat, que no portis peix petit, i pues, el faig, el portes allà a la llotja i a les 3:15 es ven. A les 3:15 comença la venda del peix. Porto 25 anys treballant aquí. I en aquests 25 anys el tema de la contaminació i tot el rotllo s'ha notat molt en la pesca? Sí. Vosaltres ho heu notat, per exemple? Sí. Hi ha molt sí, però per molts factors. N'hi ha les depuradores, que és un dels primers problemes que tenim. Les desaladores, igual. Pensa que, en fi, jo què sé què dir-te, tovalloletes d'aquestes humides del bany, el dia que es mou la mar és un desastre total. A la zona de la depuradora, quan tiren els nutrients, tot això portava molt de peix. I ara tot això s'ha acabat. Tot això tiren una mena de líquids que s'ho carreguen tot. La primera pregunta es, ¿de dónde vienen tus productos? 80% me viene de Francia, el resto de Cataluña, España, un poco de inglés y de Suiza. ¿Qué diferencia hay entre tu producto que viene fuera de España y el producto que está dentro de España? La temperatura, la cueva, no son la misma cosa para maturar los quesos, ¿okay? Y la leche porque en los Alpes hay más de leche con más flores que aquí. This is a cellar. The main thing is the cultivation of the vineyards and the elaboration of wine. It started out as the winery store where we sold the wine, but by having the vegetable path and producing our own harvest, we started selling both products in the store. We have been expanding the store since then as the needs of the people. Now we have wine, oil, vegetables, and to complement, other ecological local products like biscuits, cheese, jams, honey from Campera, etc.
ecològics o de proximitat, com les galetes, els formatges, la mel de Campera, les marmelades i de Here comes to buy families in particular, the ones that are interested in local products. There are also some restaurants that they want to cook with local products and they come to us. Alguns restaurants que tenen aquesta modalitat de menjar de proximitat que llavors també ens el compren, però majoritàriament és el detall. This is the Arbequina olive, the one that adapts best in this environment. The characteristic aspect of our olive trees is that we made them grow in a way that it's easier to harvest them, so we can throw them quickly into the green. Due to that, they don't lose any property and the oil is fresher. Bueno, hola. Hola, bon dia. Els teus productes de cada botiga són de proximitat? Sí, gairebé tot, un 80% sí. Vale, perfecte. I per què vau decidir fer una botiga amb productes de proximitat? Bueno, perquè sí que pensem que el tema, si és ecològic, també ha de ser una mica respectuós amb el medi ambient, és a dir, si porto segons quins productes provenen de Xina, d'Argentina, clar, tot això deixa una petjada de CO2 bastant important i I quants anys fa? Nosaltres aquí portem pràcticament 8 mesos amb el comerç obert i el que vam fer, com que nosaltres no som elaboradors, sinó que som comerciants, el que vam fer és contactar amb tots els pagesos d'aquí de la comarca. Vam començar per aquí per Sant Pere de Ribes, des de l'Horta de Campera, i aleshores en mica vam anar a pagesos de Sitges, a pagesos de Vilanova, i ells són els que ens, diguéssim, els que ens proporcionen de subministrar els productes. Vale. Quins productes que són els més típics de Ribes? home, el tema de la verdura, que té verdura, que també pagesos que s'hi dediquen al 100%. Després tenim producció de marmelades i conserves i cremes de verdures, després cerveses i vins. First of all, let's take a pot and put it on the ignited glass ceramic hole. Then we introduce the ingredients of the garlic soap in the pot with water. And then let all of the glass cook slowly. After about 3 hours, we will obtain the broth. While the broth is cooking, we prepare the bowls. First, mix the roll and pork in a bowl. After, separate the white from the yolk.
and dunk the white in a glass and beat it. Later, add to the bowl the 2 parts of the egg. Breadcrumbs, and salt. When we have it, we shape it into a ball and befloor it. Then we put the pilotas into the pot of the broth and let's cook for 15 minutes. When there are 9 minutes left, we put into the pot our pasta, in this case the galettes, and let's cook it. When it's over, we will have the sopa de galettes made and ready to eat. hi ha manera de deixar-ho tot enrere. No hi ha manera per tornar a començar. No tinc cap pressa si em dius que tu m'esperes. No vull saber res del que passarà demà. No hi ha manera de deixar-ho tot enrere. No hi ha dreceres quan es tracta de ballar. No tinc cap pressa si em dius que tu m'esperes. No vull saber res del que passarà demà. I si tot va bé, que s'encenguin els dies. I si tot va bé, tornar-nos a trobar. I si tot va bé, que balli l'alegria. I si tot surt bé, si cau la nit deixar les pors enrere. Aquesta nit tornar-nos a ballar. Amb els meus dits robar la teva esquena. És que la nit si creues el meu mar. I si tot va bé, que s'encenguin els dies. I si tot va bé, tornar-nos a trobar. I si tot va bé, que balli l'alegria. I si tot surt bé,